Malla ja va reunir els millors fisiculturistes catalans que buscaven la classificació per al Campionat d'Europa que enguany tindrà lloc a Cornellà del Llobregat. Catalunya és una potència mundial en el fisiculturisme i el bon nivell vist al campionat català fa preveure bons resultats d'aquí a 15 dies a l'europeu. Bueno, sensaciones muy buenas encima del escenario, ¿no? Muy bien, muy bien. La verdad es que la preparación ha ido súper bien y el simplemente el hecho de subirme al escenario me transforma y soy muy feliz aquí arriba y no sé, creo que se nota. Bueno, mucho trabajo, ¿no? Mucha constancia, dedicación, pasión, pero bueno, la verdad es que como lo haces porque te gusta y porque tal, realmente no es costoso. Me costaría hacer una cosa que no me guste, que no me ilusione, pero algo como esto sale fácil, a mí al menos, si no lo haría. Bueno, creía que en mi categoría sí que tenía posibilidades de hacerlo muy bien, pero el llevarme el absoluto, la verdad que ha sido toda una sorpresa y, joder, no puedo asimilarlo aún. Estoy un poco, bueno, no me lo creo, de momento. Ha sigut molt, molt dur. La veritat que he tingut entrebancs per mig i tal, temes familiars, personals i tal, però molt bé, la veritat que ha sigut dur, però ha valgut la pena. Imagina't el que et passa pel cap. Bueno, pues, moments difícils, molt difícils, a casa, bueno, al treball, bueno, tot. És una alegria immensa, la veritat. És la primera que classifico per un campionat d'Europa i, bueno, és un orgull terrible, la veritat. A batallar aquí a la tarima, a donar el millor que, bueno, que entre el preparador i amics, família i ànims si m'han donat i, bueno, i mira, ha sonat la campana i ens hem portat al Campionat de Catalunya. La veritat que molt emocionant, molt interessant. A vegades diuen que el culturisme és un esport individual i es manté un esport d'equip. I poder viure amb els meus companys de gimnàs és molt fort i molt emocionant. Bé, el Campionat de Catalunya ha estat molt positiu, o sigui, per tant, per al nombre com per la qualitat dels esportistes. O sigui, tots han donat el do de si i surten bé, ha estat molt positiu. De cara a l'europeu, o sigui, espero que sigui positiu, però des de luego és un bon equip i faran pupa. Trobarem rivals molt difícils, la veritat, però bueno, estem per batallar i batallar molt allà dins de tarima i bueno, portar pues, tot el que pugui. Amb el títol de Campions de Catalunya sota el braç, el proper objectiu per als fisiculturistes de casa nostra serà arribar al més alt del podi europeu.